diumenge 10 de juny de 2018. Comença a punt. Avui estem d'aniversari, fa un any vam obrir una de les finestres de comunicació més esperades. La televisió d'avui estem d'aniversari el 10 de juny de 2018. Iniciarem les emissions de la televisió d'avui. La televisió de punt complir 3 anys informant els valencians i els valencians. La televisió a punt complir 4 anys milers d'hores d'informació i entretenció per les valencians. 4 anys treballant per a vostès, per a construir. Mesos per aprendre-vos el nom. No teniu excusa per a dir-li cant el nom. Ja no. 10 de juny del 18 era l'hora de dinar. Vam obrir la porta que ja no s'ha de tancar. Yeah! 5, 5, informant, formant, entretenint. Yeah! 5, 5, 5, i hem muntat una festa esta nit. Vine, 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 vine. De ciència ficció. La PSL va des un govern de coalició. La Covid, Covid, i també un Amèrica fugit. Yeah, cinc, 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 un volcà que pega un esclafit. Fa cinc anys jo era redactor d'un magazín. I una reportera perduda a l'Alcalalí. Collons, cinc, cinc, informant, formant i entrenant.